Bé, avui en el Parlament de Catalunya, que esteu veient, doncs hem tornat a defensar per enèsima vegada la supressió de l'impost de successions i donacions. Convergència i Unió, aquest és un tema que fa ja uns quants anys que l'està promovent per tot arreu, aquí a Catalunya, a Madrid també, i ho portàvem en el programa de les darreres eleccions catalanes i ho tornarem a portar en el programa de l'any que ve, de les properes eleccions, i si Convergència i Unió governa, i jo soc president de la Generalitat, el compromís ferm, taxatiu, total, és arribar clarament i ràpidament, el més ràpidament possible, a la supressió, a l'eliminació d'aquest impost. Hauríem de compensar aquest increment al que el govern espanyol sotmetrà a empreses, a famílies i a treballadors durant aquest exercici i l'exercici que ve. És a dir, voldria fugir, i no cediré a la tentació, senyores i senyors diputats, d'un debat ideològic o abstracte. És quelcom més senzill. És incrementarem els impostos, tenim un marge de maniobra, com justificaré després, amb l'impost de successions i donacions, home, i convé segurament poder enviar un missatge als ciutadans de Catalunya. No podem seguir mantenint un impost de successions i donacions com el que mantenim. En aquest moment a Catalunya hi ha un greuge, el greuge territorial, n'hi ha molts altres que això ja no ho paguen, pràcticament tots, i a més el greuge, diguem-ne, de tota aquella gent que ha estalviat durant tota la seva vida per poder deixar alguna cosa després en els seus fills, en els seus hereus, etc. I per tant, per tots aquests motius, per evitar el greuge territorial i també per estimular l'estalvi en el nostre país, nosaltres, torno a dir, tenim aquest compromís que defensem a tot arreu i que tornarem a defensar amb tota claretat i amb tota energia a les properes eleccions catalanes, amb un compromís total per part de Convergència i Unió de, si governem, poder eliminar definitivament aquest impost.